Quan va vindre la crisi de la construcció, allà pel 2000, que em vaig quedar al carrer i em vaig acostumar a viure al carrer i ja no vaig sortir mai del carrer. Jo treballava d'encofrador i electricista. Els meus pares van morir. Els amics te deixen de banda quan estàs així, no et volen ajudar perquè ets una càrrega per a ells. Jo vaig aprendre a menjar als containers, a les papereres, el que tiren dels supermercats, el que tiren quan hi ha una boda o un bateig, que hi ha un banquet. Jo vaig caure en una malaltia mental, no eren, però no prenia cap medicació ni prenia res. He acabat a Sant Joan de Déu a través de la policia, m'ha portat allí, m'han tingut que ingressar de teràpia, d'urgències. Des del 2000 fins aquí jo sempre he viscut en un bosc que havia. Vivia davall d'un arbre. I tot això sé que ho saben la gent, perquè moltes vegades me portaven un cafè pel matí. I aquesta gent me va dir que hi havia un projecte i que jo seria un dels candidats que hauria a la llista. No en un pis sí que estaria d'acord perquè, clar, és un canvi important i complir els requisits, me'n donaven a mi sol. M'encanta tindre dutxa, poder anar net pel carrer. Si puc estar a casa veient la tele, estic millor que en un supermercat bevent-me una botella de vi, com vivia quan era petit, a casa de ma mare. Ve cada setmana la Cristina a visitar-me, sempre explico el que fem una mica i com passes el dia també. Mira, si et passa alguna cosa nou, sobretot si coneixes algú, és el que més els agrada, que et relacionis i que estiguis content.